Muy bien, sienta, que ve. El ratolí está fina, la rateta. Mira. Hola. Ei, la rateta que tens fixen? Per escoltar? Tu també tens orelles, perquè tens ahí? Tu no tens cola? Bé. Però els xiquets i les xiquetes i Pau, tu vols venir com els endenes a la rateta? A veure, qui més vol? Que bé. Li agradava molt posar-se labial tots els dies. Li agradava molt agranar la seva porteta i tots els dies feia la-la-la-la-reta, agrana la porteta, la-la-la-la-reta, agrana la porteta. I del ratolí. El ratolí va estar fent la rateta Marieta. Un dia va dir, ui, què és això que n'hi ha per ahí? Què és això que és això? I sabeu què? Em taparà les orelletes. En compraré. I en polies. No, que si menja massa, de quin color? Negre. Eso tu, Aniol. Ui, no, que no me deixaràs dormir. Adéu, rateta. Què vols, gosset? Que guapa que estàs aquest matí. Què? És un gatet o una gateta? Era una gateta. La gateta. Que guapo que estàs avui, marra, miau. És que m'he posat un llacet roig. Qui era? Un poco de patana. I rateta, tu voldries casar-te amb mi? I què faràs per les nits? Què farà el ratolí per les nits? El ratolí, em casaré amb tu. I sabeu què? Que a la seva boda sabeu qui va anar? I ara guardeu. Anem a guardar els instruments. Anna, guarda la piloteta. La campaneta, Lucas.